Si et dic la veritat, despistats. Molt despistats, perquè parles amb la gent i a aquestes alçades encara no té la gent clar on anirà, què farà. Tothom té moltes ganes de rebel·la, de celebrar, de sortir, de fer coques, però encara la gent no està definit. Com que això és un dia a dia de que obren una cosa, pendents de... La cosa està així. Però jo crec que anirà bé. També el caure en dia cada dia, es preveu que la gent treballa, acabarà de treballar al migdia, agafarà coca i el que hagi de marxar, marxarà. I si el que no, ja ho està a casa tranquil i bueno, així s'espera. És cert que els encàrrecs que hi ha, la gent ha passat de la coca per 4 o 5, que són la unitat familiar, a ser 2 unitats familiars, amb la qual cosa estem amb 8 persones. Amb la qual cosa es preveu que les coques seran una miqueta més grans. Tenim les clàssiques, des de la de brioche amb fruita, a les de full amb crema i cabell d'àngel, i Jardons, que és un clàssic, i la nostra estrella, que és la coca de Neus. Totes les cremes no fornejades, nevera, importantíssim. I les coques amb crema fornejada, un dia de vida, que és el dia que te la menges, 23, i la resta, conservar nevera, importantíssim. La resta, bona revetlla i bona coca.